Hi ha contes curts, hi ha contes llargs i d'altres que són ben complicats. Hi ha contes curts, hi ha contes llargs, aquest és curt però ben plantats. El conte que us explicaré ara és d'en Lleó Tolstoi, un gran escriptor rus, i va ser adaptat per un gran músic, mestre de l'animació i amic, que era en Chescuoix. El conte diu: una vegada hi havia un home vell que, a més, era cec, que tornava a casa seva al cor de la nit i duia a la mà una llanterna. Una persona que es va creuar amb ell pel camí se'l va mirar i va pensar: però que beneit, si és cec, per què du una llanterna a la mà? Ell no la veurà. El que no sabia és que ell no duia pas la llanterna per veure-s'hi, sinó perquè els altres el veiessin amb ell i no en s'ho Ai, que fàcil és jutjar si no sabem els motius de la gent. Hi ha contes curts, hi ha contes llargs i d'altres que són ben complicats. Hi ha contes curts, hi ha contes llargs, aquest és curt però ben plantats. Què és allò que et porta per a tot arreu? Fent girar una cosa amb la planta del peu. No contamina i té bocina, segur que ja ho sabeu. Sabeu què és? La bicicleta cling-cling, la bicicleta cling-cling. Oh, que bé que s'hi va. La bicicleta cling-cling, la bicicleta cling-cling. Oh, que bé que s'hi va. La bicicleta cling-cling, la bicicleta cling-cling. Tot el món podràs voltar.